A Sant Joan ens tenim o no ens tenim en compte? El passat mes de desembre va començar un procés participatiu impulsat per l'Ajuntament per saber l'opinió de les persones sobre diversos temes del municipi. Però per què? Doncs per decidir el rumb del municipi en l'àmbit de la governança, l'entorn natural, el desenvolupament local i l'àmbit social, l'educació o la salut. I avui estem aquí doncs, per parlar i per debatre sobre com volem que sigui la governança al nostre municipi. Comencem! Benvingudes a la taula i gràcies a l'Anna Serra, regidora de Participació, a l'Isabel Rigalt, cap de l'oposició, a la Sílvia Pagès, cap de l'antiga oposició i l'Erika Zárate per estar avui aquí amb nosaltres. Nosaltres som la Carla i l'Àlex de Resilience, facilitadores del procés participatiu que s'ha tenint lloc a Sant Joan les Fonts i avui parlarem sobre desenvolupament local i governança. I en aquest cas parlarem sobre govern obert i col·laboratiu. Sabem que hi ha moltes visions i moltes perspectives diverses de veure una mateixa realitat, no? Per això volem iniciar la pregunta preguntant-vos quin creieu que és l'origen del vostre municipi? Parlem una mica de la història de fa molts segles. El territori on ens trobem s'han trobat jaciments arqueològics doncs, que ens han ensenyat que l'origen, el primer origen d'aquí, de la població, venia de l'època del Paleolític. Després sabem que hi ha hagut uns assentaments íbers i ja no parlarem anem fins a l'època medieval, per exemple, on Begudà era el nucli d'aquest municipi, on era un territori rural, on hi havia el món de la pagesia molt desenvolupat i la zona de Sant Joan hi havia un assentament doncs, més de la vida monàstica no? que existia en aquells moments. La població va anar creixent, passem ja a l'època medieval i el món de la pagesia continuava potent a la zona de Begudà i aquí Sant Joan és quan comencen a sorgir les primeres indústries. Sabem que l'any 1723 es va instal·lar ja la primera paperera, el Molí Fondo. Què ens trobem? Doncs que és a partir d'aquella època que la indústria aprofita l'energia de l'aigua, l'energia hidràulica, per començar doncs, a crear indústria. La indústria porta gent i la gent de pagès deixa els camps, deixa les terres i se'n ve a treballar a la fàbrica. Tot això ha continuat doncs, fins a mitjans de... Bueno, fins a avui en dia. El que sí que ha canviat doncs, és una mica l'aprofitament de l'aigua, no? Això està clar. Sabem que a mitjans del segle XX va ser quan Begudà perd era la capital administrativa del nostre territori i passa a ser Sant Joan les Fonts doncs, qui té l'Ajuntament en aquells moments. De fet, era el lloc on es concentrava doncs, tota la indústria i el gran nombre d'habitants. Gràcies, Anna. Ens estaves parlant no, d'aquest origen més històric no? I també ens agradaria saber, en aquest origen, què és allò que potser el fa més singular, no? També, o que fa que sentiu que sou orgulloses de ser part, no? D'haver nascut aquí o inclús d'haver-hi vingut a viure ara, no? Endavant, eh? Endavant qui vulgui. No, que estem al punt número 2, és que ja no sé si he passat de l'1 al 2 o que estem al punt número 1. Hem passat al 2, no? Sí, es complementa. Vale, vale, vale. Es complementa, en som part de la mateixa pregunta. Sí. Bueno, jo crec que estem molt orgullosos sempre de ser santjoanencs i jo normalment sempre que vaig fora de Sant Joan una cosa que sempre dic és que estem en un lloc privilegiat, estem envoltat d'unes muntanyes i bueno, d'una natura que molt de postres ens envejarien i llavors una de les coses, un dels factors que jo sempre aporto a la gent que ja em vaig és que estem en un lloc que tenim de tot, ¿vale? Que en un moment podem estar a Girona, ara en aquests moments un moment podem estar a Barcelona i fins i tot és tan singular que podem trobar-nos que un matí podem anar a esquiar i a la tarda ens podem anar a la platja.
quanta gent pot dir que està en un lloc tan cèntric com, com Sant Joan, que amb res, en pocs minuts pots, bueno, minuts no, però bueno, a mitjoreta pots anar a esquiar al matí i a la tarda pots anar a la platja. Bueno, vull dir, això és un, ens fa molt singulars i llavors, vull dir, tenim també una riquesa, bueno, vull dir, vale, vull dir, a part de natural, doncs una riquesa, vale, vull dir, també de llocs emblemàtics del municipi que fan que molta gent també vingui a visitar-nos, no? A part de les colades i de tot això, vull dir, el monestir i altres, i altres atractius que té. Llavors, a Sant Joan, crec que, a part de la indústria, també és un dels pobles de la comarca que també es podem sentir orgullosos de tenir comerç. Tenim comerç i jo en aquests moments puc dir que tu pots venir a Sant Joan i, com aquell qui diu, pots anar... sí que hi ha moltes coses que no les tenim, bueno, jo què sé, anar a comprar les sabates o no comprar el vestit, que tampoc... Però les coses bàsiques del dia a dia les pots fer a Sant Joan. Tenim, bueno, vull dir, crec que tenim una veritat de comerços que fa que Sant Joan s'hi pugui viure perfectament. Tot i que jo crec que últimament tothom estem d'acord en que cada vegada es torna un poble més dormitori que no pas un poble, vale? La gent cada vegada són més grans i el jovent... Sí, i li passaré la veu a algú altre perquè ara entrarem, no?, més en com està molt present, però ara ens agradaria continuar explorant això, no?, aquest origen, aquesta identitat, no? I m'agradaria també escoltar l'Èrica, Sílvia, no sé si voleu complementar, no?, aquesta pregunta. Bé, segurament de l'origen que crec que ens hauríem de referenciar més, no?, és de l'origen aquest de classe treballadora, no? Ha estat un poble ple de classe treballadora on estava ple d'indústria, per tant s'ha anat nodrint, no?, d'aquestes persones migrades, no?, del sud d'Espanya, d'altres llocs d'arreu de Catalunya, i ara últimament, no?, aquest últim segle segurament també persones d'altres països i així, i és un poble molt de classe treballadora i crec que això és una gran virtut i una cosa que sí que hauríem de reafirmar-nos molt en un poble que som de gent treballadora i perquè tenim un sector industrial potent, no?, i indústries grans que han fet que molta gent vingués a viure al poble, no?, doncs crec que això, i això és una cosa important, no?, l'origen de... aquest, que jo crec que sí que cal, doncs, tenir-lo en compte i a més doncs, reafirmar-nos en aquest sentit. En el tema de l'orgull del poble, jo tinc a mi jo crec que orgull, doncs segurament l'orgull és paisatgístic, no? De patrimoni i la realitat on vivim. D'això orgull, jo crec que no hi ha ningú segurament d'aquest poble que no pugui estar orgullós d'això perquè només has de sortir i caminar quatre passos i veus la teva realitat. Però jo crec que també tenim moltes mancances com a poble i segurament venim d'un període de molts anys d'un govern d'opac, de poca transparència, amb unes actituds molt caciquils, no? I que això ha fet que la població doncs, estigui com molt adormida, molt encansada i que no participi, i crec que és un problema aquest, la participació de la població en les polítiques i en la deriva que ha de seguir les polítiques del seu poble, doncs no hi participa i segurament ara en aquest procés deu ser un exemple, no? O potser ho s'està aconseguint. Però a mi això és una de les coses que sí, que nosaltres la passada legislatura intentàvem fer moltes assemblees, molts debats oberts, intentàvem que aquest lema zapatista, no? El pueblo manda i el gobierno obedece, aquesta és la nostra premissa i això no ho vam... Sílvia, disculpa, però també el mateix que li he dit ara a l'Isabel, com que ara ens agradaria centrar-nos en aquest origen, no? Ara anirem a parlar una mica d'aquest present, no? De lo que s'estan intentant crear, no? Aquesta direcció que estaves volent portar tu, volem que el poble sigui encara més participatiu, amb la governança més al centre, no? Però encara m'agradaria acabar d'escoltar l'Èrica, no? Una mica com aquest origen, no? Com que tindries, o aquest orgull, no? Sí. De ser part d'aquí, viure aquí. Bueno, sí. Com que no sóc d'aquí, crec que no puc parlar, o sigui, de fet agafaré un paper d'escolta en aquesta pregunta, però potser respecte a l'altra pregunta que estaves dient, què fa singular el municipi respecte al tema de governança, o sigui, la primera vegada que vaig venir va ser fa 18 anys, no? I em va sorprendre tant, de fet em va encantar, em vaig enamorar, era com, bueno, vaig a venir a viure aquí a veure algun any, algun dia, perdona,
i ara hi visc, no? I el que em va encantar era la quantitat de gent involucrada en el teixit social, associatiu. Era increïble, o sigui, vinc d'una ciutat industrial també, de fet, d'un barri molt obrer a Canadà, i aquest també, aquest esperit lluitador, treballador, també molta migració aquí, també em va apel·lar, i crec que això també fa singular aquest municipi. També el fet de que són tres o més pobles en un sol municipi, però tot i això, o sigui, hi ha una identitat i també rivalitat una mica, no? També, però això és divertit en el sentit de hi ha una intenció de treballar de manera conjunta, no? Hi ha una intenció d'entendre l'altre, i això jo crec que és una fortalesa per Sant Joan, no? Que constantment esteu i estem negociant i parlant d'identitat des d'aquí, no? I això té un impacte interessant al nivell, a l'hora de prendre decisions, i crea condicions, crec, per aquesta governança que està emergint més participativa. Super, gràcies, Erika. No sé, Carles, si volies seguir incidint en el bloc aquest de l'orgull de que fa singular el municipi, et sembla bé? Mm-hmm. Doncs no sé si alguna s'ha quedat amb ganes d'afegir alguna cosa, d'aprofundir més en el tema de sentir-se del poble, què fa especial aquest poble, no? Tothom està bé? Sí, a mi m'agradaria marcar, no?, com els punts en comú que hi ha hagut aquí, en el moment en què parlàvem d'aquest patrimoni natural, no?, inclús cultural en algun moment, com que veia els caps de totes que ascendien, no?, o també quan parlàveu d'aquesta cultura obrera, no?, aquesta tradició obrera que sempre ha marcat el municipi, inclús d'aquesta potencialitat del desenvolupament local, no?, i l'economia que ara mateix hi ha aquí, i també el tema de la diversitat, no?, la diversitat de llocs, un poble amb ganes d'acollir aquesta diversitat, no? Vale, doncs passem al següent bloc, si us sembla. És evident que el municipi està en un moment de canvi, no? Hi ha una renovació dels partits, l'alcaldessa és una dona, està naixent una nova forma de política més participativa, es parla de govern obert. Creieu que estem en una època de canvi? Sí? Sí, sí, completament. Com a mínim, ja per començar, en un canvi generacional. També en clau femenina, com hem dit només de començar al principi. La perspectiva de gestió en aquests moments és molt diferent del que s'estava fent fins ara. Hi ha sempre un treball en equip, i que això abans no existia. També l'estat democràtic de Sant Joan es trobava al nivell de despotisme. Això és una cosa que hem estat treballant i ens hem estat formant amb resilients, que no és una crítica, això ja existia perquè ja venia donat de feia molts anys enrere, vull dir, de la manera que es feia, no? Nosaltres estem en una fase més consultiva, però que anem avançant, anem treballant, ens anem formant i anem ensenyant com participar-hi també, perquè han d'arribar, doncs, a crear aquestes bases on la comunitat pugui dir la seva, pugui escollir de quina manera vol participar. No és fàcil, és un camí llarg, hem de marcar molt bé les bases, les ha d'entendre tothom, perquè tothom hi té el seu espai, tothom vol participar-hi, però bueno, les ganes hi són, i això sí que hem de continuar per poder arribar allà on ens hem marcat. Moltes gràcies, Anna. Algú vol matisar alguna de les coses que ha dit l'Anna? Ja s'ha dit, però és veritat, venim de 24 anys d'un mateix partit, d'una mateixa persona, on es feia i es deia el que ell deia, vull dir que tots ho tenim clar, tots tenien ganes de que hi hagués un canvi, i com ella ha dit, de generacions, i vull dir que bueno, això va fer que hi haguessin molta gent que tinguessin ganes també, com diu la Sílvia, ja fa 4 anys també anteriors, ells també van posar el seu granet de sorra, aquí hi hagués un canvi, perquè la gent ja estava, que la gent ja li agrada, em sembla, també una mica allò de buita. Ells són els que governen, ells són els que ho fan, i tampoc, vale? Però també els agrada poder participar d'una manera, vale, oberta. Crec que no és que siguem Sant Joan que tinguem un canvi, crec que si us,
com a arrossegament, ja ho deveu saber, que és la majoria de municipis en els quals que estan fent en aquest moment aquest pas, vale? De fer un canvi per apostar perquè la gent faci, vull dir, ho estem veient, no? Vull dir, ja estan fent Garrotxa, vull dir, tots els municipis estan en aquests moments fent propostes participatives, intentant que tots els ajuntaments siguin al màxim de participatius. És una bona eina, el que passa que, tal com deia l'Anna, costa molt, i a la gent no, que no hi està acostumada i que ha estat 24 anys que ja li feien tot, els costarà molt. I com deia la Sílvia, m'hi he trobat jo com a persona que estic amb entitats, que costa molt atreure la gent i que la gent participi. La gent normalment diu molt la seva, però quan és l'hora de dir va, però vine i treu la cara, això es frena, vale? I tothom opina molt a casa seu, però quan és l'hora de dir-ho o de portar-se al capdavant d'una cosa, pues, això els frena molt, eh? Vull dir que... Vale. Sílvia, no sé si tenies ganes de parlar també. Sí. A mi, jo seré una mica crítica, però a mi em costa que parlem tant de canvi, no? I que crec que sí, que realment sí que, per exemple, el poble hi ha hagut un canvi, no? Que s'està aplicant un procés participatiu, que venim d'unes èpoques, no? De totalment opaques, on que ni la pròpia oposició o gent que estava entre l'Ajuntament, doncs no podíem ni opinar, ni se'ns considerava que forméssim part d'aquest espai i no se'ns tenia en compte, no? Que suposo que ara això ha canviat, no? Amb el nou govern. Que jo també anava a fer aquesta apreciació, dic, no sé, l'Anna està parlant, no? De treball en equip. A mi m'agradaria saber si l'actual govern treballa amb l'oposició, perquè no. Un moment, acabo, Isabel, perquè està molt bé, no?, que es facin processos participatius, però si llavors tu no treballes amb la gent que està a l'oposició al teu ajuntament, doncs per què estàs escoltant el poble però no estàs escoltant a la gent, als representants que va votar una part del teu poble, no? És com una mica enganyosa aquesta feina. Jo, per exemple, sabia això i per això volia matisar això, eh? I llavors l'altre, doncs això em costa una mica, no? Que és una mica... Jo crec que de vegades també estem utilitzant els processos participatius com per dir que volem canviar les coses, però llavors no està canviant tant, perquè utilitzar els processos participatius és per fer el que vol la gent, no? I moltes vegades dius, no, els processos... sí, us escoltem, però no s'aplicarà el que diu, només és consultiu, no? I llavors s'acaba fent una altra cosa, per tant, i llavors això és molt dolent, perquè llavors la gent acaba no creient en aquests processos, i llavors tornem a tenir el que veníem d'abans. Per tant, a mi em costa una mica, depèn com es fan aquests processos. M'agradaria, doncs, que realment el canvi es fos real i que si hi ha un procés participatiu, doncs s'apliqués allò que... Aquests processos participatius com haurien de ser? O què els diries a una persona que ara no està aquí, no? De fora, que hauria de ser aquest procés? Com haurien de ser aquests processos participatius que estàs dient? Home, tindria de tenir una legitimitat i haurien d'estar més a més reglats, no?, per la pròpia administració. Dir que tot el que es faci un referèndum, qualsevol cosa, doncs allò doncs va a missa, diguem-hi, no? Com que siguessin vinculats. Digues? Que siguessin vinculats. Exacte. Però també, no ho sé, crec que és com... perquè pot provocar pot ser molt enganyós i llavors ens pot portar cap a un camí molt contrari. Perquè si tu vas venent la participació i llavors el que es va efectuant en el poble no és el que s'ha decidit en els processos participatius, que també entenc, i l'altra cosa és que també entenc que segurament la majoria, la gran part de la població no hi participa, per tant llavors segurament la que es queixarà serà aquella que no hi ha participat dient, oh, però és que jo no volia això, no? Que també és com una mica que estem en uns inicis, que és complex, però a mi sí que em fa por perquè, no sé, per exemple, aquest govern que hi ha ara, doncs no és mentida que ha estat un canvi de govern, que són herència de l'antic alcalde i de l'antic govern. Anna, tu estaves... Ja està. Doncs, estava l'antic govern, és cert, era la... Bueno, no m'han jutjat mi, espero que sigui això, però sí que quan jo vaig apuntar-me per estar amb aquest nou equip, una de les primeres coses que vaig demanar és que volia ser regidora de participació ciutadana, perquè era una cosa que l'antic govern no s'havia fet i el que tenia ganes és de desenvolupar el que potser jo ja feia temps que estava dient en aquell altre equip. Vull dir, per exemple, m'estàveu dient el tema de l'oposició. Ens encantaria treballar amb l'oposició, però l'oposició que ens hem trobat al davant només supon a tot el que estem fent.
No. S'han intentat muntar taules de treball, no veniu. Se'ns han intentat muntar taules que ens demaneu que volem que fem. Que voleu que ens ajudeu a treballar i us presenteu, però no venim a debatre això ara aquí. No, vull dir que i cada vegada que feu... També m'agradaria escoltar una mica, no? Hem escoltat diversos punts de vista, però sí que em falta escoltar el punt de vista de l'Èrica, no sé, Èrica, si vols... I també l'Isabel, però aquí el que... O sigui, per portar-ho una altra vegada al tema de la governança i això jo crec que aquí és lo interessant, o sigui, si vosaltres o nosaltres conjuntament estem buscant una governança més participativa, que no és consultiva, però que és vinculant, doncs què vol dir això, no? per nosaltres? O sigui que, i tu estaves dient, necessita ser reglada, doncs un reglament. Doncs aquí és el que m'interessa, bueno, a nivell professional, no? Que fascinant, o sigui, si tenim processos participatius en marxa, que estan pretenent en molt més enllà de consultiu, però que des d'aquestes perspectives mirades distintes a aquests processos participatius necessitaríeu per tenir aquesta seguretat o informació de com s'està plantejant. Els ajuntaments tenen un reglament de participació ciutadana, no? I que a més allà estipula el que és vinculant, el que no és vinculant, el que és de consultiu, no? I que a més estipula els òrgans, no? No és només fer un procés, doncs anem-ho a reglamentar, no? A fer-ho, diguem-hi, una llei, un reglament, un acord de govern, no? On es reguli tota aquesta participació, que no sigui només un procés participatiu, que llavors pot quedar com un procés participatiu i no saps com l'apliques, no? Ningú sap com acaba, doncs anem a arreglar-ho, fent un reglament, fent-ho, però que quedi descrit i que sap, la gent fins i tot abans de començar a participar sapi en què se l'escoltarà, en què no, quins són els òrgans, no? Per exemple, crear el Consell de Poble, per exemple, ara m'ho estic inventant, el Consell de Poble on sigui un òrgan, aquell sí que sigui decisori, no? On totes les decisions que es prenen allà, doncs s'apliquin. No, llavors hi ha les assemblees que no sé, que aquestes assemblees són consultives, no? Que s'estipula una mica tot. Crec que això és vital perquè la gent sàpiga on va i de què se li està demanant. Llavors, quasi que ja m'estava responent una mica la següent pregunta, no? Com porta dir-vos qui prendrà les decisions del municipi d'aquí 10 anys? Què us imagineu una mica en relació amb aquest punt? No, ara estava començant a aparèixer, no? M'imaginava la Silvia que ja estava dibuixant aquest futur, no? Però m'agradaria també escoltar les altres, com us imagineu això? Dependrà també de la pràctica, li diré en aquest moment l'Ajuntament. Clar, vull dir, depèn de les figures de l'Ajuntament, siguin clars, hi haurà una manera de fer d'una manera o altra, tot i que vulgueu dir que serà més participatiu, sí, però bueno, vull dir que quedarà molt a dir, vull dir que, no sé jo, vull dir que, com molt bé ha dit la Sílvia, vull dir que nosaltres ens hem trobat amb això, no?, que venim d'un govern del que venim, que molta gent que formaven part de l'antic govern tornen a formar part del govern que estem en aquests moments, que se'ns acusa sempre a nosaltres de no participar i això no ens agrada a nosaltres, eh? Vull dir que no vull entrar més en... Penso que hem de ser capaços ara de crear bé aquestes bases i fer-les extensives a la gent, que la gent col·labori al màxim i entre tots doncs, tenir-ho clar, no? Per poder avançar i perquè d'aquí 10 anys podem dir, ostres, allò que es va fer en aquell moment doncs, ha estat clau perquè tothom pugui tenir doncs, el 100% de la governança de la comunitat en si. Seria ideal. Però bueno, és això, és un camí que no és fàcil, eh? No, és complicat, és lent i s'hi ha d'apostar molt, la veritat. Abans destacava una cosa, no? Que era com aquest treball en equip, no? Com ho podríem fer per treballar més en equip per anar cap a aquest futur que ens estàvem començant a imaginar ara, no? I sí que m'agradaria convidar-vos a que poguéssiu compartir què necessitaríeu, no? Cada una de vosaltres per poder treballar una mica, o què facilitaria, no? Que poguessin treballar encara que fos per un petit moment una mica més en equip. Jo no hi entraré, jo crec que és una forma
seva, i jo no estic a l'Ajuntament ara. Fora i venir disposats a les motxilles dels partits, etc, fora, i venir amb ganes de treballar pel poble, no pels interessos ni per les coses que es puguin veure fora. És a dir, per mi això és el més important, treballar pel poble, que per això estem aquí i per això ens hi deixem la pell moltes vegades. I ja està. I és, quan es barregen masses coses no s'avança. No, no, totalment d'acord. Vull dir que nosaltres tenim totalment d'acord que ens hem de sentar i deixar les diferències i pensar que l'Ajuntament és una cosa i la resta és una altra. No té res a veure una cosa amb les altres. I quan se barregen coses, el poble no avança. Val? Llavors, vull dir, nosaltres, vull dir, jo crec que és això, vale? Vull dir, intentar pues, ser més dialogants tots plegats, val? I des d'un primer moment pues, tenir, deixar les coses molt més clares. No sé, Erika, si vols apuntar alguna cosa per rematar aquest bloc. Sí? Endavant. No sé, que jo anava a dir és que això d'imaginar-nos d'aquí 10 anys, no? I a mi sempre, no? A nosaltres segurament sempre se'ns ha dit utòpiques, no? Per la nostra forma de pensar quan proposàvem la participació ciutadana o la frase de les zapatistes, no? Com a lema, doncs, i potser ara vaig a ser la més realista de totes. És que estem davant de la crisi més gran que ens hem trobat com a societat, en la qual més de segurament la meitat de la població doncs, patirà una pobresa extrema, no arribarà a final de mes, no tindrà per què menjar, potser la desnonen de casa seva, doncs això ho dificultarà molt i crec que el que d'aquí des a... És que a mi m'és igual que d'aquí 10 anys, segurament m'agradaria que d'aquí 10 anys no, doncs no hi hagués el capitalisme, segurament que la gran victòria fos aquesta, no? Que s'hi canviat de sistema. Però també, per exemple, doncs, segurament doncs, persones d'aquesta taula doncs, no estan d'acord perquè són capitalistes, no? Per exemple, però és a... I crec que si hi ha el capitalisme mai no hi haurà una participació verdadera en aquesta societat, perquè el capitalisme sempre és una estructura jeràrquica on no es pot permetre que sigui algú a la població, no?, que acabi governant perquè hi ha els interessos d'uns pocs. I per tant jo crec que el que hem de lluitar durant aquest període, si volem d'aquí 10 anys que realment hi hagi un canvi veritable en les formes de governança, doncs és acabar amb el sistema. I acabar el sistema vol dir començar a fer polítiques socials i posar al centre les vides de les nostres veïnes i veïns i deixar, per exemple, doncs, els interessos de les empreses i del gran capital. Genial, moltes gràcies. Em sap molt greu que us interrompi, però és que hem d'anar acabant. Ha sigut molt interessant tot el que hem comentat, no? Però jo potser el que destacaria és que s'ha de posar el poble al centre, més aviat oblidant-se de partits i d'ideologies, i que el que ha recollit a la taula és això, no? De que l'important és el poble i el futur d'aquest. No? L'última pregunta que m'hauria llançar abans d'acabar és que després de que totes aquestes dones que han passat ara per l'Ajuntament d'Olot, que estan sent líders, que s'estan empoderant, i després de que tot aquest lideratge hagi passat, quina herència quedarà al municipi? Quina herència creieu que quedarà al municipi? El que quedarà, no sé, el que voldria que quedés és que es continués treballant amb la participació, no? Amb l'escolta i el respecte. O sigui, unes bases assentades de participació i de respecte sempre. Pel municipi. No sé, Erika, que abans n'has pogut... Si ben més dones valentes, vale, que continuessin la nostra feina i que no es quedés només amb una legislatura i bueno, o quasi dues legislatures, i que això doncs, d'aquí 10 anys i d'aquí molts més anys doncs, no només l'Ajuntament de Sant Joan sinó molts més ajuntaments hi haguessin dones que lideressin la política i els nostres ajuntaments i que crec que, bueno, que les dones podem aportar molt en tots els nostres municipis.
segurament jo crec que això, el gran llegat que hauria de quedar és l'empoderament de les dones, no? En que som capaces d'això i de molt més i que no necessitem cap home, no? Al capdavant d'administracions ni altres llocs, i segurament jo crec que és l'únic llegat que demanaria que quedés, no? Que es materialitzés i es veiés, no? La capacitat que tenim les dones com qualsevol altra persona en aquest món, no? I també crec que jo crec que no posem al centre el poble, el que hem de posar al centre són la vida de les persones, que per molt que diguis totes pensem a posem el poble al centre o és el que defensem, no, jo que, a mi si no hi ha vida, no? I si no hi ha persones, doncs no hi ha poble, per tant qui hem de posar al centre és la vida de les veïnes i dels veïns. Jo em referia al poble, volia dir això. Sí, jo també em referia a la gent del poble. I el que veig jo, especialment amb totes vosaltres i aquestes visions, jo crec que tampoc estan tan allunyades, de fet, des de fora, no? El que jo veig és una governança, o sigui, el que he vist en altres llocs també, o sigui, una governança d'un lideratge mixta o femení, hi ha molt més atenció a les cures, hi ha molt més atenció al respecte a les diversitats, hi ha molt més atenció a temes d'equitats, o sigui, de salari, però molt més enllà. I també hi ha una altra cosa que és que quan parleu de poble, o sigui, és molt més transversal i això és interessant, no? O sigui, és persones, però és natura, és l'economia, o sigui, hi ha una altra manera de pensar i liderar, que jo crec que això esperem que pot ser un llegat, no? D'aquesta visió molt més aglutinadora, plural, sistèmica, fins i tot, no? que jo crec des de fora que vosaltres aporteu al municipi, no? De Sant Joan. I això és, bueno, el que m'inspira. Bueno, hauríem de... Ara, o sigui, em sap greu perquè sento que és un debat molt interessant i que ens podríem aquí quedar molta estona més, no? Però sí que hauríem ja d'anar tancant, que s'han acabat ja aquests 30 minuts que teníem per aquest primer programa, no? Però que tant de bo poguéssim seguir una estona més, perquè sento que sí que hi ha moltes coses, no? Poder-nos dir, escoltar de la resta. Així que moltes gràcies, Erika, Anna, Sílvia i Isabel, per acompanyar-nos avui. Per les mascaretes, no? Els horaris, i que sé que totes, no? Tenim com moltes coses diverses i hem fet l'esforç d'avui estar aquí i us ho agraïm moltíssim, no? Sí, i simplement recordar a qui estigui escoltant això que aquests debats formen part d'un procés participatiu que es va iniciar el passat mes de desembre i que encara continua, un procés que acabarà amb un pla estratègic municipal que marcarà el rumb del poble pels propers anys, esperem. D'acord? Moltes gràcies, noies, i a reveure.